Aquest diumenge hi ha concurs. Des de la Tàrraco Arena Plaça, un programa especial ple de records, emocions, imatges, rivalitat i puntuacions. Amb 10 de les millors colles del país i convidats especials en una jornada única. Aquest diumenge, a la teva televisió de proximitat, hi ha concurs de castells.